casa d'entusiasme de Milanàs de Manacorins amb la primera ballada dels dimonis de la capital del Llevant. L'acte que dona l'inici a les seves festes més creuades, les de Sant Antoni. De més, 3.000 persones es van reunir a nit passada a la plaça de Ramon Llull en una ballada que de cada pic és més multitudinària i en la torrada popular oferida pel patronat de Sant Antoni. L'Ajuntament de Manacor ha presentat avui de matí el pla de seguretat de la festa de divendres, dia de la Revetlla de Sant Antoni. Maria Antònia Boades, bon dia. Hi ha novetats. Bon dia, doncs. La novetat més significativa d'enguany és que es limitarà l'aforament a l'entrada de l'Església dels Dolors durant la missa de completes. 1.700 persones podran accedir a l'interior de l'Església i la resta hauran de seguir la missa des de fora per un sistema de megafonia. Per accedir a l'Església s'habilitaran dues portes d'entrada i després també s'habilitaran tres més de sortida. L'Ajuntament ha explicat que aquestes mesures s'han pres per garantir la seguretat de tots els assistents i que el principal objectiu és millorar i preservar les festes de Sant Antoni. Avui vespre a les 8:30 es farà el darrer assaig dels goigs de Sant Antoni per si algú hi vol assistir i el dia de la Revetlla les portes de l'Església romandran obertes a partir de les 5:30 del capvespre. Avui de matí l'Ajuntament, a part de donar les dades d'aquest pla d'autoprotecció, també ha lliurat els premis del concurs de mostradors. Tenim l'obligació, ja crec que és una obligació que tenim tots, de garantir la seguretat. Mai ha passat res, estem convençuts que tampoc no passarà res, que és una festa que la gent en el final, tothom té el comportament que ha de tenir, però la llei ens obliga a prendre aquestes mesures.